No, i és que no han vingut les altres. No en sé res, jo. Jo tampoc. Llàstima, perquè com més serem, més riurem. I qui molt vulgui viure, de tot s'ha de riure. I rient, ja hi tornem a ser. No m'hi havia fixat. No tinc prou llana. No ho podré acabar pas pel divendres. Després de les rialles venen les ploralles. Del dimarts encara te'n riuràs, però del divendres no pas, I alegria amagada, candela apagada. I això ja s'ho posarà. Si la Candelera riu, el fred és viu. I si la Candelera plora, el fred ja és fora. Que l'any febrer, en Pasqua tremolaré. Pasqua plujosa, collita abundosa.